Per fora du vestit verd i per dintre baix vermell. Amb botons que hi ha seu és i en mengeu. La síndria. Soc una senyoreta amb un barret verd i vermelleta. Soc ben petita i ben ajustadeta. Qui soc? La Medusa. Verd per fora, blanc per dins, si vols que t'ho digui, espera. La pera. Soc de color taronja. Neixo sota la terra. Agrado molt els conills. I per nosaltres és ben bona. Soc la pastanaga. Porto un barret rodó, la cara vermella tinc. Hem buscat a la tardor amb la cistella i el bastó. El voler. Deixo bé, que el cor més gran i vermell és el mar tornat. De la cuina m'he de l'home. Fregit, amanit o en salsa, quan ens cinquen amb pa, amb oli i sal, a tothom faig titular. El tomàquet. Soc groc per fora i groc per dins, i tinc un cor ben endins. El pereça. A la orella espenjada. Acolorides arracades. Amb blat, florits, preciosos i petits. Fruits gustosos. La sirena. Sorra li duen. Ves encara el que no és. I també el japonès. Que plat més bo és. El arroz.